Bona tarda. És dissabte de Carnestoltes i toca la rua. Quina comparsa que creieu que guanyarà? Com igual que l'any passat, veurem l'entrega de premis. Nena bona sap que es mou molt bé, fa cara santa però és un Lucifer. ¿Cómo se llama? Bonita, mi casa. Respecte a l'orella, vine al meu costat. Si vols, anem a fer un gelat. Vainilla, un dia, prova els meus llavis, vigila. Aquesta nit jo t'ensenyaré com es fa, bebè. Vinga, busca'm, que t'espero, que no veus que si no em desespero. Nena, prepara't, anem de viatge, no et posis maquillatge. Tu Bona tarda, Mataró! Sou la hòstia! Quina puta rua heu muntat! Bé, jo ja vaig parlar ahir, així que anem per feina, Entreguem el primecito, que aquesta nit vaig al Ball de Carnestoltes. Els 1.500 euros... Joder, macho, quins rates els de l'Ajuntament. Només 1.500 euros. Bueno, els 1.500 euros són per la comparsa dels pirates. Vinga, que pugi un. Aquesta nit jo t'ensenyaré com es fa, bebè. Vinga, busca'm, que t'espero, que no veus que si no em desespero. Moltes gràcies. Ara descansem 2 dies i ens veiem dimarts al Sant Sopar.